Bon dia, gràcies per vindre a una convocatòria de premsa de l'Ajuntament de Vinaròs. Avui és un dia trist per a la nostra ciutat. Nosaltres, com sabeu, des de lo que és la sessió d'investidura del passat juny, vam mantindre que en tot moment lo que la idea d'aquest equip de govern era treballar sempre en la voluntat de fer avançar el nostre municipi. Semblava que una vegada va passar tot l'episodi desagradable de lo que és la sessió d'investidura, semblava que el partit de Vinaròs Independent havia entrat en raó i estava disposat a treballar conjuntament amb l'equip de govern per mantenir també el que és la viabilitat de l'Ajuntament de Vinaròs. Així, d'aquesta manera, nosaltres us vam creure i en tot moment se'ns va fer, o se'ns va fer partícips en ells de lo que és la futura elaboració del pressupost per a l'Ajuntament de Vinaròs per al 2024. Les converses van començar a finals de setembre, el 25 de setembre, ja en les primeres converses en la seva portaveu, en Maria Dolores Miralles, per començar a parlar i a seure i conformar el que és aquest pressupost del 2024. Així van anar les reunions fins a principis de novembre, que se li va fer trasllat de lo que és la versió número 8 del pressupost, del borrador del pressupost, per seure els dos, en aquest cas, en Compromís, Partit Socialista i el Partit de Vinaròs Independent, per començar a treballar cara al futur pressupost del 2024. Es van mantindre diverses reunions, aquí estan els llistats, inclús per part, en aquest cas, de la regidora Carmen Morellà, que va ser l'encarregada juntament amb Emma Vivian, la regidora d'Hisenda, que van començar a parlar de números amb el Partit de Vinaròs Independent i el Compromís, i aquí nosaltres tenim tota la relació de totes les converses, les excuses, les demores que ens han anat posant des del Partit de Vinaròs Independent, en aquest cas, o més concretament, la seva portaveu, per anar dilatant aquestes converses. De totes maneres, nosaltres vam insistir, s'ha anat treballant fins a arribar en aquesta versió 24, que és l'última que vam presentar ja nosaltres, tant a la senyora Maria Dolors Miralles com la senyora Marcela Barbé, les dos components, les dos regidors del Partit de Vinaròs Independent, per ja acabar d'últimar el que tot semblava que anàvem encaminats en un bon sentit per acabar de consensuar aquests pressupostos. Els pressupostos, en el que és el borrador, està tancat, està, ja ha parlat de l'interventor, està treballat en totes les parts, és un pressupost que augmentava fins als 41.575.000 euros per aquesta novetat del 2024, on manteníem les rebaixes fiscals, on començàvem a traçar i a posar la partida de 350.000 euros per a la construcció, en aquest cas per a la redacció del projecte d'execució del nou auditori municipal. Portàvem més de 6 milions d'euros per a l'ampliació de Vilaplana, també una partida important per a la redacció del projecte del nou Centre Especial d'Educació Baix Maestrat, les obres de l'Avinguda Llibertat, les obres de Remei de Sant Pasqual, les obres a la ciutat esportiva on anem a construir una nova pista coberta multiusos, tota la relació de nous contractes com el de recollida de residus, d'aigua, d'asfalt rurals, urbans, contractes que ens llevàvem també molts de reparos amb ambulàncies, amb seguretat privada, ho teníem ja tot perfilat per portar aquest pressupost a aprovació i hem tingut la sorpresa aquest matí que després d'esperar notícies de lo que és la portaveu del Partit de Vinaròs Independent respecte a lo que és la decisió de l'Assemblea del Partit de Vinaròs Independent respecte a aquests pressupostos, avui hem tingut la sorpresa de que el portaveu del Partit Popular, Juan Amat, s'ha presentat en dependències municipals a presentar una moció de censura firmada, que és el més sorprenent també, per les regidores del Partit de Vinaròs Independent, Maria Dolores i Marcela Barbé, per a partir de, des que s'ha fet efectiva aquesta entrada de la moció de censura, comptar els 10 dies hàbils per a la sessió, en aquest cas plenària, per a fer efectiva aquesta moció de censura. Estem davant d'un dia que nosaltres creiem que és molt trist per a tota la ciutadania. Ens han vingut marejant, com ja vam fer el dia de lo que és les setmanes prèvies a la sessió d'investidura el Partit de Vinaròs Independent, ens ha vingut marejant durant més de dos mesos fent-nos creure que aquesta opció era real de portar a aprovació aquests pressupostos i hem vist com una vegada més hem sigut enganyats nosaltres com a equip de govern, com a partits, com a Compromís, com a Partit Socialista, però també hem vist com han enganyat directament a tota la ciutadania de Vinaròs, perquè en les últimes reunions d'aquella sessió d'investidura on vam després que no van ser capaços tampoc ni de votar a favor de l'organigrama municipal, vam tindre que anar nosaltres amb el nostre secretari general, Eduard Barberà, a negociar directament a la seu del Partit de Vinaròs Independent. Se'ns va assegurar davant de la cara
que una moció de censura per part del Partit de Vinaròs Independent mai seria donada suport, sinó que tot el contrari, que buscarien totes les vies possibles per continuar i a fent avançar el nostre municipi i continuar a col·laborar amb el Partit Socialista i Compromís per fer avançar aquest ajuntament. Per tant, estem davant de lo que se pot dir el segon gran engany del Partit de Vinaròs Independent cap a l'equip de govern. No entenem com hem arribat en aquesta situació, no entenem com encara la senyora portaveu del Partit de Vinaròs Independent ha sigut incapaç de vindre fins a les dependències municipals, a l'alcaldia, i dir-nos a la cara que no anaven a apoyar el que és aquest pressupost. No entenem més motius, però al final, parlant amb més gent del Partit de Vinaròs Independent, parlant directament, telefònicament, amb les regidores, al final l'única conclusió és que tot se resumia, ja no els valia cap número, els números estaven quadrats, eren excuses de 1.000 euros més aquí, 10.000 euros allà, que això era totalment assumible per a un pressupost de 41 milions, però vam arribar al final del camí a l'excusa de que sí o sí volien la figura, el cap de la figura del vicesecretari. Per tant, nosaltres, l'única excusa que ha portat el Partit de Vinaròs Independent, o més concretament la seva portaveu, era la d'eliminar la plaça del vicesecretari de l'Ajuntament de Vinaròs. Nosaltres vam demanar l'informe pertinent a secretaria si aquesta eliminació d'aquesta plaça era factible. L'informe que va presentar per part, en aquest cas, de secretaria, que també està fet i firmat en data de 11 de desembre, diu ben clarament que el que és la conclusió és la necessitat del servei justifica el puesto de la vicesecretaria. Per tant, inclús els mateixos serveis jurídics, els mateixos serveis tècnics de l'Ajuntament estan dient-nos que aquesta plaça no es deu d'amortitzar i, per tant, nosaltres, vist tot el que és aquesta qüestió, l'únic que entenem és que s'han buscat una excusa des del Partit de Vinaròs Independent, o més concretament des de les dues regidores del Partit de Vinaròs Independent, per arribar a portar-nos en aquesta situació que totalment estava ja orquestada des del dia mateix de la sessió d'investidura. Han deixat passar 6 mesos, han buscat l'excusa pertinent en la qüestió de la realització o la no aprovació dels pressupostos, però per mala sort els pressupostos estan fets i ja anuncio que els portarem de manera urgent i de manera extraordinària en la pròxima sessió plenària ordinària del dia 21 de desembre per a la seva aprovació i el seu debat. A veure què diuen les regidors del Partit de Vinaròs Independent, els regidors del Partit Popular i els regidors de Vox, a veure quina excusa donen ara per a no votar aquestes comptes, que són comptes molt sensats i fets molt tècnicament per part dels tècnics municipals en la col·laboració de les, com no podia ser d'altra manera, de l'equip de govern, per a veure quina excusa donen per a votar en contra. L'excusa que posen els 11 regidors que han firmat aquesta moció de censura és la no realització del pressupost. El pressupost està fet i està més que negociat en el Partit de Vinaròs Independent. Per tant, no entenem baix cap concepte, sinó que ja ho tenien tot orquestat des del dia mateix de la investidura per a que l'Ajuntament de Vinaròs entre el Partit Popular, Vox i el Partit de Vinaròs Independent. Serà el que és el tripartit de la vergonya, entrarà dins de lo que és aquest Ajuntament de Vinaròs. Ho van negar per activa i per passiva que el Partit de Vinaròs Independent mai formaria equip de govern en el partit Vox. Ho van dir a la cara de los vinarosencs, ho van dir en sessió plenària, ho han dit per activa i per passiva en les diferents reunions. I ara ens presenten, signat per la senyora Maria Dolors Miralles i la senyora Marcela Barber, aquesta moció de censura. No sabem si la executiva i el que és l'assemblea del Partit de Vinaròs Independent i dels seus militants saben la signatura d'aquesta moció de censura. Vull pensar sincerament que no, que han estat enganyats de la mateixa manera que hem estat nosaltres. Per tant, espero que les senyores Marcela Barber i la senyora, en aquest cas, Maria Dolors Miralles, donen les explicacions que tinguin que donar a la ciutadania. Nosaltres hem tingut la voluntat de negociar fins a l'últim extrem. Estan totes les converses de WhatsApp. Podem demostrar tot el que ha sigut la participació de tot aquest equip de govern en el que és la conformació d'aquest projecte de pressupostos. Per tant, l'únic que entenem és que això està orquestat per part del senyor Juan Amat, per part del senyor José Brito i per part de la senyora Maria Dolors Miralles per arribar a aquesta conclusió que és la moció de censura. Més, covardment, esperen les dates de Nadal, que la gent estarà pendent d'unes altres coses per a presentar aquesta moció de censura. Covards, mentirosos i no sé quins qualificatius ja posar-los més. Per tant, és un dia molt trist per a la nostra ciutadania, per a la nostra ciutat Vinaròs, que per segona vegada en la seva història veurà com se porta a debatir una moció de censura. Nosaltres, per sort, per a tots nosaltres, per a tot aquest equip de govern,
que ha format estos 6 mesos davant de lo que és l'Ajuntament de Vinaròs, sortirem, si així ho volen, els regidors, en aquest cas que han portat a terme aquesta traïció a la ciutadania de Vinaròs, sortirem en el cap penal perquè deixarem el que és el Jaume, l'escola Jaume I construïda, el que és l'ampliació del Vilaplana amb els 16 milions, amb els més de 16 milions assegurats per a l'ampliació d'aquest Vilaplana, a la passarel·la que estarà finalitzada, amb el projecte del Centre Especial d'Educació Baix Maestrat també en marxa per a la seva construcció, amb l'escola d'art comprada, amb el centre d'interpretació també estarà acabat, amb el projecte de l'Avinguda Llibertat hem preparat ja per començar les obres, el projecte de la Nacional 340 amb més de 7 milions d'euros tancat i pactat amb el Ministeri d'Espanya i per tant, i també el que és el projecte de la Nacional 238, la carretera d'Ulldecona, finalitzat i acabat. Per tant, el nostre bagatge a l'Ajuntament, davant de l'Ajuntament de Vinaròs, crec que està fora de tot dubte, crec que podem sortir amb el cap molt alt i així sortirem si els 11 regidors de la vergonya que han signat aquest manifest o aquesta moció de censura, així ho dictaminen el proper 29 de desembre. Per tant, jo com a alcalde, agrair moltíssim la tasca, la dedicació, la feina i sobretot la valentia dels meus companys d'equip de govern en aquests 6 mesos, que han sigut 6 mesos complicats de treballar en una minoria sempre depenent de la voluntat dels altres partits polítics, agrair moltíssim la voluntat, en cap moment han deixat res al calaix, ho han donat tot per la nostra ciutat, per el nostre Vinaròs, i deixem molts de projectes que espero que siguin diligents els nous, en aquest cas, el nou equip de govern que es forma de Vox, del Partit Popular i del Partit de Vinaròs Independent, siguin diligents i també siguin capaços de portar a terme, perquè estem jugant molts de diners, estem jugant molts fons europeus que no acabaran si no tenen el que és la voluntat cristal·litzant el nostre municipi, i seria un error imperdonable històric que no siguessin capaços de portar tots aquests projectes que he enumerat cap endavant. Per la meva part, si teniu alguna qüestió. Ja, entenc que Correcte, així és. El dia 21, el pròxim dijous 21, se celebrarà el que és la sessió ordinària on portarem a aprovació aquests pressupostos, aquest borrador. Ja no serà borrador, seran els pressupostos. Espero que els estudien, que els tinguin a bé, perquè nosaltres la nostra voluntat ha sigut sempre la de negociar i la de portar-los cap endavant. I el proper 29, així ho marca el reglament, són 10 dies hàbils des de la presentació, ho hem presentat este matí. Per tant, ens n'anem el dia 29, a les 12 del migdia, serà la realització d'aquesta moció de censura. El PBI van tindre que tocar a nosaltres, a la senyora candidata, en este cas la senyora portaveu, a la senyora Maria Dolors Miralles, que ens va dir que l'assemblea havia votat que no, però jo directament li vaig dir, d'acord, Maria Dolors, heu votat que no, passen per escrit quines demandes tenim. Va ser aquest dimarts, aquesta mateixa setmana, i vaig dir, passen per escrit les demandes que té el Partit de Vinaròs Independent després dels 2 mesos de negociar, encara no entenem el que ha passat, i a dia d'avui encara no ens ha presentat cap escrit. Per tant, estava clar que tot estava orquestat, tot estava maquinat des del mateix dia de la investidura. Us vau ensenyar l'informe tècnic de que la plaça del vicepresident... Absolutament, al minut, absolutament. Es va enviar això tant a ella com a diferents membres de l'executiva del Partit de Vinaròs Independent, perquè al final el que ens tenim el dubte ja de que la senyora Maria Dolors Miralles compte la veritat a la seva assemblea quan se celebren aquestes reunions, i per tant nosaltres hem intentat diversificar el que és la informació per diferents membres del Partit de Vinaròs Independent per a que compten també la versió que nosaltres entenem que es té que comptar.